Que sou soci, vostè? És soci? No, ho seré, perquè me farà l'Andreu. Ja em donarà el carnet, ja, tranquil. De veure. De moment no me l'ha donat. Què us veniu? Pensava que ja feia molta gent. Que voleu dir? No parlo. Hola. Hola, què tal? Hola, general. Sí. Queda't malament. I la propera jornada a casa, la cinquena jornada el 28 de setembre a les 12 hores, aquí en el Municipal, Futbol Club Benavent. Sí que quedan quietos porque los vents van por de todo. Ha marcat la Unió Esportiva Tàrrega mitjançant el dorsal 11, Pijuan. Bueno, era un partit complicat pel Tàrrega, perquè jugàvem amb un equip amb jugadors de molta qualitat, però bueno, no ha estat potser un partit molt vistós, almenys per part del Tàrrega, però bueno, al final doncs, crec que hem aconseguit sumar un punt en un camp que és molt complicat i al final fem una valoració positiva. Bueno, es un partido intenso, un partido típico del derbi. Los dos equipos se han entregado, han jugado un fútbol
bueno, y bueno, y nosotros pues hemos sumado un punto. Hemos podido sumar más, pero bueno, ha sido solo uno.